Doncs anem a començar aquesta sessió ordinària del ple del mes d'abril, excusant el senyor Carles Álvarez i també el senyor Lluís Sais. I no, jo no tinc cap més excusa fins a aquest moment, per tant ho fem així. Passaríem al punt primer, que és la lectura i aprovació, si s'escau, de l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària anterior del passat 19 de març, d'acord? Doncs quedaria aprovada. Els decrets corresponents al mes de març del 2019, algun aclariment per part d'algú de vostès? No. Ratificacions de les resolucions que ho requereixen, senyor secretari, entenc que no n'hi ha cap. Informació de la presidència, la següent. A Sant Sebastià, actes representatius a Sant Sebastià, elecció promocional de costa a costa, a Girona el Partit Internacional de Futbol Catalunya-Venezuela, a Girona el lliurament de la cinquena edició dels Premis Cactus. Visites a Barcelona amb l'honorable senyor Shakir Al-Hamrani, conseller de Treball. El despatx de presidència amb els alcaldes de Besalú, Sant Jaume de Llierca, Siurana, Cistella i Vilanant, i amb el president del Consell Comarcal de la Garrotxa, el senyor Espona. Amb els presidents de les Diputacions Catalanes en visita conjunta a Barcelona. En visita de territori als estudis RCR Aran de Pigem i Vilalta i a les instal·lacions de l'aeroport de Girona, a les de Bonpreu Esclat i a les de l'IRTA a Monells. Entitats i particulars, 23. Reunions de treball, juntes de govern extraordinari i urgent, junta de portaveus i presidents de grup, Consell d'Administració del Patronat de Turisme, Consell Assessor General del Patronat de Turisme, reunió del Patronat de la Fundació Girona Universitat i Futur, signatura de convenis amb la Fundació Josep Pla i CaixaBank, signatura del contracte menor de serveis amb l'UDG, mitjans de comunicació, entrevistes en directe a la SER Catalunya. En compliment del que disposa l'article 104 bis de la llei 7/85, referent al personal eventual, regulador de les bases de règim local, s'informa al ple que el nombre de llocs de treball reservats a personal eventual de la Diputació de Girona a l'1 d'abril del 2019 és de 25 places, de les quals n'hi ha una de vacant. Expressem també el nostre condol, si els hi sembla, per al traspàs de la senyora Neus Català, un referent de supervivència i superació de l'etapa més fosca de la història contemporània d'Europa. Passaríem als assumptes procedents de la Comissió Informativa de Promoció Econòmica, Administració i Hisenda. El primer punt és donar compte de l'informe de control permanent de la intervenció general del compliment de l'objectiu d'estabilitat i de la regla de la despesa i del límit al deute de liquidació del pressupost de l'exercici del 2018. Té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes. Moltíssimes gràcies, president. Bé, les conclusions de l'informe del control permanent són bàsicament dues. La primera és que es compleix l'objectiu d'estabilitat pressupostària i el segon és que no es compleix la regla de la despesa, però la qüestió, la causa és perquè tenim un endeutament molt baix, que ja ho vam explicar en el darrer ple quan van portar el pressupost, i aquest endeutament tan baix fa que el que destinàvem de capítol 9 a reduir l'endeutament, ara el destinem a despesa i per tant ens fa saltar la regla de la despesa, no és cap altra cosa que això. Moltíssimes gràcies, president. Molt bé, alguna cosa per part de vostès, per tant en donem compte. El següent seria la formulació i tramesa del Pla Econòmic i Financer de la Diputació de Girona a la Direcció General de Política Financera, Assegurances i Tresor de la Generalitat per la seva aprovació i seguiment. Té la paraula la senyora Maria Àngels Planes. Moltes gràcies, president. Bé, degut a tot el que he explicat en el punt anterior, ens veiem obligats llavors a formular un PEF i degut a que aquest incompliment de la regla de la despesa no té un origen estructural, sinó que es deriva de l'aplicació de la normativa pressupostària local i també de la utilització d'aquests estalvis de l'entitat. Per tant, no existeixen cap mesures en l'Ajuntament adoptar, no hem d'adoptar cap tipus de mesura. Ai, a l'Ajuntament, perdoneu, a la Diputació, és el costum, perdonin. Moltes gràcies. Bé, per tant, hauríem d'aprovar la formulació, perquè l'aprovació definitiva i el seguiment entenc que la farà la Direcció General i, per tant, Política Financera, que és l'òrgan tutelar. No té cap més incidència, perquè quan no tenim endeutament ni cap més problema, ve precisament per això. D'acord? Doncs quedaria aprovada la formulació i passaríem al punt 7, que és l'aprovació inicial de l'expedient de suplement de crèdit de 1/2019 del pressupost de l'organisme Xaloc. Senyora Maria Àngels Planes.
Moltes gràcies, president. Bé, en el Consell Rector del Xaló, que en la sessió del 2 d'abril es va proposar l'aprovació inicial de que s'aprovés en el ple un suplement de crèdit per atendre aquelles despeses que no es podien demorar més. Teníem unes despeses postals per valor de 255.000 euros degut a un concurs que havia tingut lloc i a més enviaments postals, i llavors aquest suplement de crèdit el financem amb romanent de tesoreria per despeses generals. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Sort que estem a l'era de la informàtica. Alguna consideració? Per tant, entenem que queda aprovat. Passem al punt 8è, que és l'aprovació inicial de l'expedient de crèdit extraordinari del pressupost de la Diputació 1/2019 del pressupost de la Diputació. Senyora Planes. Moltes gràcies, president. Bé, com vaig explicar a la comissió informativa, aquí aprovem també inicialment un crèdit extraordinari, en aquest cas amb partides com és el Bisbat de Girona per la rehabilitació de Santa Maria de Collell, els ajusts dels Consells Comarcals per actuacions de caràcter econòmic, el Firetàs, ajuts als ajuntaments per inversions a cementiris. Crec que cal destacar aquest punt, és molt important de destacar, i en l'últim punt de l'ordre del dia es parlarà d'aquests ajuts a inversions a cementiris pels ajuntaments, també per l'Institut de Promoció Econòmica de Palafrugell, el Festival de Flors i Violes, a Bonart Cultura, per la commemoració del 20è aniversari, a la Fundació Ciutat Invisible, pel Premi Quim Monzó, a l'Associació de Joventuts Musicals, pel Taller de Música, a Gargoles de Foc, activitats del 2019, i a inversions en aplicacions informàtiques de serveis d'assistència. Es finançarà amb baixa de crèdit els ajuts d'empreses privades de promoció econòmica d'IPLA, el Premi Quim Masó per creació teatral i també en romanents de tesoreria per despeses generals i romanents de tesoreria per despeses generals d'inversions financeres ben sostenibles. El total són aquests 445.500 euros. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Planes. Alguna consideració per part de vostès? No, entenem doncs que queda aprovada i passaríem a l'aprovació inicial en el punt 9è de l'expedient de suplement de crèdit 1/2019 del pressupost de la Diputació de Girona per aquest exercici. Senyora Planes. Bé, moltes gràcies, president. També en aquest cas és aprovar un suplement de crèdit, en aquest cas per valor de 311.000 euros, ajuts d'indústries culturals, ajuts per entitats no lucratives per programes i projectes pedagògics, estudis de treballs tècnics a serveis externs de noves tecnologies, estudis de treballs de tècnics de noves tecnologies, també inversions en equips informàtics de noves tecnologies, inversions en aplicacions informàtiques i Premi Girona és Esport. Com veuran, hi ha moltes partides a noves tecnologies i es finançaran a través del Patronat de Turisme Costa Brava i a través del romanent de tesoreria per despeses generals. En total, com he dit abans, per valor de 311.000 euros. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora Planes. Alguna consideració per part de vostès? Per tant, entenem que queda aprovat. També passaríem al punt desè, que és l'aprovació del text de l'addenda de modificació del conveni d'expropiació per a la determinació del preu just de la finca del polígon 1, parcel·la 77, subparcel·les B, D, E, F, G i H, afectades per les obres del projecte sobre el pas inferior sota la carretera N141 de Montfullà, al terme de Bescanó. Senyora Planes. Moltíssimes gràcies, president. Bé, en el ple del desembre del 2013 es va aprovar un text d'un conveni d'expropiació entre la Diputació de Girona, en aquest cas el Consorci de Vies Verdes, i la Societat Finques Pol Dom, tal com ha dit el president, en el terme de Bescanó, a la carretera N141 de Montfullà, en l'encreuament amb l'antic traçat de la via del tren de Girona-Olot. Posteriorment, en intentar inscriure-ho en el registre de la propietat de Girona, es va veure que hi havia un error a la superfície. El que s'ha fet és esmenar aquest error i el que portem avui és aprovar la modificació d'aquest conveni amb l'esmena d'aquest error. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Planes. Alguna consideració? Entenem, doncs, per tant, que queda aprovat. Passem al punt 11è i al 12è, si els hi sembla, que seria l'aprovació del conveni de col·laboració interadministrativa entre el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya per l'encomana de gestió integral del centre de dia per la gent gran Les Bernardes de Salt, i en el punt 12è és que la Diputació doncs fa aquesta encomana de prestar aquest servei a través de l'empresa pública Sumar. Els hi sembla que passem als dos punts de cop? Doncs, senyora Planes, 11 i 12.
Bé, moltes gràcies, president. Tal com ha dit el president, en el punt número 11, el que fem és un encàrrec que ens fa d'aprovació de conveni, fem un conveni amb el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya, en el qual és una encomana de gestió integral del Centre de Dia de la Gent Gran de les Bernardes de Salt, el fer aquest conveni, per tant, cal fer aquesta encomana de servei. Nosaltres el que fem és, també fem l'encàrrec, en aquest cas, la Diputació a Súmer per la mateixa gestió d'aquest centre de dia de gent gran de les Bernardes. El valor total d'aquest conveni és de 446.869,50 €. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Alguna consideració? Per tant, entendríem que queden aprovats els punts 11 i 12. Passem al punt 13, i que ja són de la mateixa comissió. En aquest cas el senyor Frías serà qui farà l'explicació, que és l'aprovació inicial de les bases de subvencions per participar als premis Projecte de Formació, Mentoria i Tutorització per als emprenedors de la demarcació de Girona per enguany. Senyor Frías. Gràcies, president. Bé, en el marc del PEC d'Innovació, el projecte que va presentar la Diputació de Girona, que era el CoCreix, i plantegem una de les primeres línies d'acció, és els premis Projecta't, i en aquest cas doncs, està adreçat a empresaris o empreses de menys de 3 anys. Parlem de 10 premis. El que proposen les bases és que sigui de lliure concurrència, i bàsicament estem parlant de 40 hores de mentoratge amb persones especialitzades per ajudar a evolucionar aquestes empreses. Gràcies. Gràcies. Alguna consideració per part de vostès? Doncs entenc que queda aprovat. Passaríem al punt 14, que és l'aprovació de la massa salarial del personal laboral de la Diputació i els seus organismes dependents. Senyora Planes. Ah, perdó, el senyor Maluquer. Sí, perdó. Molt bé, president, sí. No, bàsicament res, com es disposa i com es va informar a la comissió informativa del seu dia, doncs el Departament de Recursos Humans, un cop obtinguts la informació de tots els organismes dependents i marcats els criteris de càlcul, doncs hem fet aquest informe per aprovar la massa salarial de la corporació i de tots els seus organismes dependents. I bàsicament doncs, és el que consten aquí i el que sotmetrim aquí per donar compliment al punt 103 bis de la llei de bases. Moltes gràcies. D'acord. Entenem doncs, que aprovem aquesta massa salarial. I llavors hi hauria una ratificació en el punt 15 de la proposta de modificació dels estatuts de la Fundació Girona Universitat i Futur, que passarà a anomenar-se Fundació Girona Regió del Coneixement. Senyora Planes. Sí, moltes gràcies, president. Bé, el patronat de la Fundació Universitat i Futur, a la sessió del 15 d'abril del 2019, el que va fer és aprovar una modificació dels estatuts de la Fundació, i en el qual exposava la necessitat de canviar el nom de la Fundació de Girona Universitat i Futur pel de la Fundació Girona Regió i Coneixement, i aquest canvi era motivat per la necessitat d'adaptació dels fins fundacionals i l'evolució del canvi operats en la Universitat de Girona, i també de la voluntat d'integrar el més activament la resta de membres que formen part del patronat, més enllà de la pròpia universitat. Cal també, per tant, modificar els estatuts per adaptar-los a aquestes fins fundacionals, atès que la principal finalitat que s'havia establert en el seu moment, quan es va crear aquesta fundació, era la de potenciar el conjunt de tots els estudis universitaris de l'Estudi General de Girona, i també haver consolidat aquesta finalitat. Ara cal adaptar en el marc legal la fundació a noves necessitats que s'han detectat, i precisament amb aquesta intenció es defineixen com una finalitat la promoció d'iniciatives regionals del desenvolupament sociocultural i socioeconòmic, i s'han programat activitats destinades a aquesta finalitat. Per tant, el punt que avui portem és ratificar la proposta aquesta de modificació dels estatuts de la Fundació. Moltíssimes gràcies. D'acord, moltes gràcies. Alguna consideració en aquest tema? Doncs, per tant, entenem que quedaria ratificat, aprovada aquesta ratificació, senyor secretari, i passaríem a la Comissió de Territori i Sostenibilitat. El primer punt seria la ratificació de l'acord de dissolució i liquidació de l'Associació d'Ens Locals, Consell d'Iniciatives Locals pel Medi Ambient de les Comarques Gironines del CILMA. Ens explicarà el punt el senyor Costa Vella, però jo vull aprofitar el senyor Sergi Mir, que avui ens acompanya com a president sortint, diguem, de l'associació, doncs que té bé d'estar en aquí aquesta sessió plenària. Sigui benvingut i moltes gràcies, senyor Costa Vella. Sí, gràcies, president.
Bé, segons es va aprovar a l'assemblea del CIMO passat 14/3, la liquidació i dissolució de l'entitat, que amb motiu de diferents informes de la intervenció es va arribar a la conclusió de la figura jurídica del CIMO no era l'adequada per les funcions que fa, i per tant l'assemblea del CIMO va acordar la seva dissolució i va demanar a la Diputació de Girona que subrogués amb els drets i les obligacions respecte al seu personal i patrimoni. Per tant, el que fem avui és ratificar l'acord de dissolució i liquidació de l'Associació d'Ens Local Consell d'Iniciatives Local pel Medi Ambient de les Comarques Gironines CILMA amb efectes econòmics i administratius del 31 de desembre del 2019, aprovat en l'Assemblea Extraordinària del passat 14 de març. Gràcies, president. Gràcies. Alguna consideració per part de vostès? Per tant, quedaria aprovat i ara aprovaríem, si els hi sembla, el reglament. Dèiem, es dissol l'associació en tant que associació, però sí que és veritat que haurien de fer un consell, no? Un consell consultiu d'iniciativa, de les iniciatives locals pel medi ambient, perquè sí que és veritat que sempre es pot aportar alguna consideració sense personalitat jurídica, però sí que en tot cas poguessin fer aquesta tasca. Senyor Costabella, el punt 17. Sí, gràcies, president. Bé, primer, aprovar la creació del Consell d'Iniciatives Locals pel Medi Ambient de les Comarques Gironines i aprovar inicialment el seu reglament com a òrgan consultiu de la Diputació. I també vull dir el respecte a la participació dels grups en els òrgans d'aquest Consell d'Iniciatives en el si del cartipàs que es podrà atorgar la representació dels diferents grups polítics presents a la Diputació en la propera legislatura. Gràcies, president. Bé, en tot cas aquí no hi haurà inconvenient perquè puguin ser 3 o 4, depèn calgui. Estem parlant d'un consell en el qual hi puguem participar i puguem intentar donar tots els dictàmens que es puguin fer. Per tant, no ha de ser el màxim d'obert possible, això. D'acord? Estan d'acord? Provem-ho, doncs. Moltes gràcies. Passaríem al punt 18è d'aquesta sessió plenària, que seria l'aprovació de la convocatòria anticipada de concurrència competitiva i convocatòria única per l'any 2019 per la selecció, cofinançament i execució de projectes de presentar la segona convocatòria PECT del FEDER. El diputat senyor Felip té la paraula. Gràcies, president. Sí, en data de la sessió del 22 de gener de 2019 es va aprovar les bases específiques regulatòries del procés de selecció i cofinançament i execució dels projectes dels ajuntaments, consells comarcals i altres ens locals, universitats i entitats sense finalitat lucrativa i a presentar la segona convocatòria del Departament de la Presidència de la Generalitat. Vist que l'informe favorable del cap de serveis de programes europeus i la fiscalització realitzada d'acord amb la instrucció del control intern es tractaria d'aprovar a la convocatòria en règim de concurrència competitiva i convocatòria única i anticipada pel 2020 i 2021, i l'import màxim destinat a aquesta convocatòria és de 5 milions d'euros i al situar-se a l'horitzó de la despesa dels anys 20 i 21 els ajuts econòmics aniran a càrrec de les aplicacions pressupostàries del pressupost de la Diputació de Girona dels exercicis 20 i 21. En el termini començarà l'endemà de la publicació d'aquesta convocatòria en el BOP de Girona i acabarà el 28 de juny del 2019. Aquesta convocatòria es publicarà al TOB electrònic en lloc de la Diputació i el seu extracte d'acord amb el que preveu l'article 17.3 i autoritzar la despesa derivada de la convocatòria per un import màxim de 5 milions d'euros. Gràcies, president. Moltíssimes gràcies, senyor Felip. Algun aclariment? No? Per tant, entendríem que queda aprovat. Passaríem a la Comissió de Cooperació Local, Habitatge i Bon Govern. El 19è punt i únic punt d'aquesta comissió és l'aprovació, com deia també la vicepresidenta Maria Àngels Planes, inicial de les bases reguladores de subvencions per inversions en cementiris. Té la paraula el vicepresident primer, senyor Fermí Santa Maria. Gràcies, senyor president. Bon dia a totes i a tots. Tal com vàrem tractar en l'última comissió informativa, tot i haver fet la prèvia abans, doncs portàvem avui a ple el que serien les bases reguladores de subvencions per inversions municipals en cementiris, que ens transcriure literalment a continuació, no? Però sí que no té res a veure amb aquella línia que ja tenim oberta, que és la d'ajust també als ajuntaments per fer inventaris i per posar doncs el que és alimentariat dels cementiris al dia, no? Concretament, els punts més destacats d'aquestes bases seria que
aquesta subvenció és per finançar inversions en cementiris que inclou la construcció, la reparació, la rehabilitació o millora del cementiri. Després són despeses subvencionables les despeses en inversions reals destinades a serveis de cementiri amb la finalitat d'adequar-lo a la normativa, millorar les condicions sanitàries de les instal·lacions, garantir-hi la capacitat a llarg termini o millorar les condicions de sensibilitat, d'accessibilitat, perdó, i ús de les instal·lacions. O sigui, hem de tenir en compte que hi ha molts ajuntaments, i sobretot els petits, i ara ja veureu que això va destinat als ajuntaments de menys de 1.000 habitants, tenen verdaderes dificultats per fer manteniment en el que són els seus cementiris, no? Concretament quan se li enfonsa el teulat, se li fa malbé les parets, i aquesta línia d'ajuts va destinada precisament a fer front en aquestes situacions. Dir-vos doncs que el destinatari, doncs, tal com he dit abans, va en els ajuntaments de igual o menys de 1.000 habitants, i els que seran, diguem-ne, beneficiaris d'aquestes subvencions seran aquests ens locals que hagin sol·licitat la subvenció el mes de gener de l'any que s'aprovin les bases, o sigui que poden ser a caràcter retroactiu. O sigui que si nosaltres aprovem el que són la convocatòria en el mes de febrer o el mes de març o el mes d'abril, el que ja hagi fet les actuacions en el gener ja hi entraran, i després hi haurà un termini de 18 mesos per poder executar les obres a tot aquell que se li destini, doncs, la subvenció. Cal destacar també que no, aquesta subvenció no va adreçada ni fer actuacions com serien la construcció de nínxols, perquè els nínxols els fa l'Ajuntament, o l'Ajuntament després el que fa és un conveni amb les famílies per X anys, i per tant l'Ajuntament cobra per fer aquest tipus de servei. La subvenció que se concedirà serà màxima de 50.000 euros i no inferior a 5.000 euros. I com podreu veure, els criteris que seguirem de valoració és una puntuació que ajuda precisament a que els ajuntaments puguin fer en rehabilitacions, també puguin fer una ossera per recollir les restes que ara n'hi ha ajuntaments que no les tenen, i d'altres intervencions que són, per exemple, els serveis sanitaris, i el que motivem i volem motivar els ajuntaments que tinguin, doncs, el cementiri ben acondicionat. El fet de que es destini als ajuntaments de menys de 1.000 habitants és una mostra més de la política que s'està fent durant aquest govern de mirar d'ajudar als ajuntaments petits. Cal dir que quan van fer la primera, la prèvia, ja es va posar, doncs, per part del grup del PSC aquesta quasi obligació a fer-ho a partir dels de 1.000 habitants, no? Aquesta és una proposta que neix també arrel de les visites de territori que fa el president, i degut a les demandes que hi ha per municipis petits, doncs vàrem creure oportú que, continuant amb la política que estem fent d'ajudar els ajuntaments en el tema de cementiris, que era importantíssim, doncs, que creéssim aquesta línia, que tal com heu vist en la modificació de crèdit són de 200.000 euros, i el que sí que crec que els futurs governs s'haurien de plantejar de que aquesta ajuda, doncs, sigui una tingui una certa continuïtat, perquè realment hi ha molts municipis petits que tenen verdaders problemes amb els que són els cementiris, i ho hem descobert i ho estem descobrint gràcies a la primera fase de tota aquesta política en cementiris, que és amb el tema dels inventaris. Així que moltes gràcies, president. Moltíssimes gràcies, senyor Santamaria. Alguna consideració? Per tant, entendríem que aprovem, doncs, aquestes bases.
Passaríem al punt de la Comissió de Cultura, Educació, Noves Tecnologies, Esports i Benestar, l'aprovació inicial de les bases reguladores de subvencions a entitats i associacions de cultura popular i tradicional catalana de les comarques gironines en el marc del programa educatiu Identitat, Arrels i Tradicions d'aquesta corporació. Té la paraula el vicepresident, senyor Piñeiro. Moltes gràcies, senyor president. Bàsicament per explicar que amb el nou cartipàs corporatiu, com tots vostès saben, es va crear l'àrea d'educació, que implicava la designació d'un diputat que en aquest moment recau amb qui els hi parla, més el fet també de poder dotar pressupostàriament l'àrea, com així ja es va notar en el nou pressupost de la corporació per l'exercici 2019 o en algunes de les modificacions de crèdit que hem aprovat abans i que precisament fan referència a aquesta nova línia, com en totes les convocatòries que ja hem començat a treure en diferents àmbits de l'educació, el que hem fet amb centres d'educació especial o el que hem fet amb formació d'adults o el que hem fet, per exemple, amb les activitats i programes pedagògics. És cert que nosaltres ja veníem fent algunes coses malgrat no tenir una àrea formalment d'educació i que la vehiculàvem a través de l'àrea de cultura, en aquí parlar especialment tant dels programes pedagògics com de les coses que fèiem amb cultura popular. L'àmbit de cultura popular fins ara només nosaltres ens havíem sentat amb la sardana a l'escola, pensàvem que aquí havíem d'ampliar el concepte de cultura popular, que és molt més divers i molt més transversal, i també amb els programes pedagògics que fins ara havien estat centrat al que en podríem denominar l'àmbit d'història i de patrimoni cultural. Per tant, què plantegem aquí? Doncs plantegem unir aquestes dues coses, no? L'ampliació del concepte de cultura popular i a la vegada també que els programes pedagògics cada vegada vagin incidint en més àmbits, i el que plantegem és això, ampliar la tipologia de cultura popular que es treballa, i per tant no només serà sardana a l'escola, sinó que aquí hi entrarà músiques tradicionals, instruments tradicionals, festes, tradicions, danses populars, tot el que seria imatgeria i bestiari, que això ho puguem vehicular i articular-ho a través de les entitats i associacions de cultura popular i tradicional catalana que hi ha a la demarcació, que són les que oferirien aquests programes pedagògics a les escoles. Hi hauria, com en el programa indica, un sistema similar, tant pel que fa a la sol·licitud com pel que fa al cofinançament. Com tots vostès saben, l'indica una part d'aquesta activitat ve finançada per aquesta corporació. A la vegada hi ha tot un seguit de filtres pel qual s'estableixen els criteris dels programes pedagògics i, per tant, no només es fa una avaluació dels que hi poden entrar, sinó després un seguiment posterior, i estaria pensat per les diferents fases de l'etapa educativa, des d'educació infantil fins a batxillerat, incloent els cicles formatius de grau mitjà i superior, fins que els alumnes se'n van a la universitat o a cursar a d'altres estudis superiors. Per tant, amb això ampliem, com deia, el concepte de cultura popular més enllà de la sardana, donem oportunitat que les escoles es puguin adherir a un nou programa educatiu. Cada vegada intentem més que els programes pedagògics de la Diputació, especialment amb els tres àmbits que treballem, que són salut, medi ambient i cultura, siguin un catàleg gran d'activitats que les escoles en poden disposar, i a més que en el nostre portal sigui un portal de referència pel que fa a recursos pedagògics, i a la vegada posem una mica d'ordre i col·laborem amb moltes coses que es venien fent potser d'una manera, diguem-ne, més altruista o menys sistematitzada per part de les entitats i associacions de cultura popular de la nostra demarcació, que fan una molt bona tasca. Ara tindran una plataforma per poder-ho articular. Això es planteja d'iniciar-ho pel curs 2019-2020, per tant el curs que iniciarem doncs d'aquí 6 mesos, i el que avui hem fet també és aprovar la dotació pressupostària, que abans que s'ha passat per la modificació de crèdit, de 35.000 euros, que seria l'aportació que necessitem per la part que correspon a l'exercici 2019, és a dir, primer trimestre del 2019. Òbviament, evidentment, perquè el programa tingui continuïtat, caldria establir també en aquesta línia quan s'aprovi el pressupost per a l'exercici 2020. Moltes gràcies, senyor president. Moltíssimes gràcies, senyor Piñeiro. Alguna consideració per part de vostès? Per tant, entenem que també queda aprovat. Mocions d'urgència, senyor secretari, entenc que no n'hi ha cap. I pregs i preguntes per si hi ha alguna cosa per part de vostès? No? Per tant, entenem que s'aixeca la sessió i el proper plenari serà el mes de maig. Moltes gràcies.